Cal Massó és un espai singular dintre de Reus. Era una antiga licoreria i el 2007 va encetar una programació d'art contemporani i una mica a Cal Massó és una mica l'hereu de les programacions que parteixen des de començaments dels anys 80, les programacions que es feien al Centre de Lectura de Reus, que després van tindre el seu recorregut amb la Sala Reus i que d'alguna manera és una mica fruit d'aquesta trajectòria. Hi ha una programació a nivell de les plàstiques i visuals que s'enceta el 2010 i que es perllongarà fins al 2011 i que està sota una temàtica, que són les temàtiques de lloc, i que són una sèrie d'exposicions col·lectives i en la qual d'alguna manera donem cabuda a artistes consolidats de fora i algun artista també d'aquí, del Camp de Tarragona. L'exposició que podem veure ara mateix és fruit del Premi Beca, que es convoca anualment. El Premi Beca és una convocatòria per a artistes, diguem-ne, entre cometes, emergents, i del qual ara mateix ara es pot veure l'exposició de l'Oriol Teixidor, que és el guardonat amb aquest, diguem-ne, segon Premi Beca que es va convocar el 2009. Bé, la programació del 2011 està estructurada en diverses exposicions. Cap al febrer tindrem una exposició que porta per títol Topografies reversibles. A continuació tindrem exposat aquí els treballs de l'Institut IES Gabriel Ferrater, els alumnes de batxillerat. A continuació Rodalies 3, que és una proposta que es fa des de la xarxa transversal. A continuació, dintre de les temàtiques de lloc, arquitectura, psíquica i territori. I per últim, Breathing Time, també dintre d'aquestes temàtiques de lloc. Les instal·lacions aquí al Centre d'Art Cal Massó ha permès disposar d'un centre on tenim un espai multidisciplinar. Dintre del programa general de Cal Massó, a part de les activitats d'art visual, que van molt encarades a l'exposició, comptem amb un programa d'arts multimèdia per aquest any i, derivat del que anteriorment era el Videofreqüències, hem creat un cicle que es diu PAM10. Aquest cicle està gestionat per dos comissaris, que són Joan Aguadé i Blai Mesa, que han intentat descriure aquest concepte d'art multimèdia dividint-lo en tot el que per ells engloba aquest concepte, des de tocant la part d'arquitectura enfocada en l'art multimèdia, els jocs didàctics, la dansa o la música, han anat agafant i ho han fet en un format tipus debat, més presentació. Per aquest any, a part de les programacions que ha comentat l'Aureli i que he comentat jo del programa Art Multimèdia, Cal Massó cedeix l'espai per a altres activitats de cultura de Reus, com són activitats del CAER, com poden ser el Festival Trapezi o el COS, com pot ser un petit festival que es fa de música contemporània, que es diu Contemporànica, i altres petites cosetes que s'han anat fent a Reus, però que aquí a Cal Massó cedeix l'espai perquè hi hagi un lloc on quedi identificat.